del foc i la cendra, de l'empenta i la por, com a títol de les paraules que avui diré. Perdoneu els nervis de l'estrena, però és que mai fins ara no m'havia declarat lesbiana, així, davant d'un micròfon. Al llarg de la meva intervenció parlaré a grans trets de lesbianisme i poesia eròtica en l'àmbit literari català, a partir de la meva experiència com a poeta i antòloga, i faré ponència i lectura poètica alhora. Mans a l'obra, doncs. Soc lesbiana i des que vaig saber que ho era m'he sentit atreta per tot allò que fa sa gust, olor o soroll de lesbianisme, cercant-hi la complicitat com en un espill. És una mena de radar molt útil per a llegir entre línies, ja m'enteneu, semblant al que explica Sílvia Bell en aquest fragment. És un radar d'alerta, primitiu, de lloga que va de cacera, d'amant incansable, de vella, d'espera, un radar que detecta una olor de dona, fins i tot en un bar ple de fregits. Vaig fer els meus tenters literaris al 1974. Al setembre del 76, amb 17 anys, me n'ania a València a estudiar geografia i història i la vida em canvià de dalt a baix. Vaig començar a escriure en la llengua que parlava i aquell mateix estiu em vaig creuar amb l'amor i era una dona. I la meva poesia va passar del jo al tu, un tu vacilant que un català de bolquerets mirava de perfilar, mentre la feminista en germen que en mi hi havia anava paint els canvis com podia. Sencera, l'amor tot em vessa, en una guspira de cristall emol·lable com un filtre de tendresa. Permet-me anar més enllà de la gona que t'afona dins de la bromera. Maregassa de blat, confosa amb l'ombra d'un tel blau. Mai un mot tan paregut a la mar vingué a obrir la clau d'un nou poema. D'aquella època guarde molts llibres sobre homosexualitat, però en recordo especialment un, el de Victoria Sau, Mujeres lesbianes, comprat el maig de 1980, que encara conserve folrat amb el mateix paper blanc que fiu servir perquè en dissimulara el títol, com si ma mare, bleda de mi, no el pogués obrir i fullejar-me l'interior. El 9 d'octubre d'aquell mateix any, l'actriu Empar Ferrer va llegir al Teatre Principal de València, dins de l'espectacle Les dones diuen, el que jo considero el meu primer poema lèsbic, sense embuts, Bressoleig, que comença així. Em bressole en els teus llavis, remarcant-los dins l'aquarela del visatge, i em transporte enmig dels jardins, sota aquelles arcades de la moreria, veient com els cabells s'escorrien per la teua pell de nina, empresonant de la cara. 3 anys després, faig el primer pas en narrativa i el 1985 guanya el Joanot Martorell de Gandia amb la novel·la Siamangorina, certament sàfica, i comença a relacionar-me amb altres poetes i a treballar seriosament la meva obra poètica. El biaix d'un bes de color groga m'apropa al teu contorn, esfumat per cotons i fulars, de perfils sense brida. Emulat, avui, tots els arpets, sense acords vigents ni definits, dins d'un pentagrama inexistent, dins d'un promiscuat vocabulari, sota els signes, sota espetges, mitjançant l'exòtic cànon que només tu i jo capicem. Als llocs més insospitables, enllà, on a despí de la por, l'arrel més fonsa i la branca més enaltida s'agafen de la mà, on les paraules perden llur significat. Pot ser enllà s'amaga. El 30 de maig de 1989, acabar la presentació del meu primer llibre de poemes, Sènia de petits vicis, al qual pertanyen els 3 poemes que acaba de llegir, la poeta Maria Fullana em fa a mans la ressenya que n'ha fet per veure què em sembla. El primer paràgraf diu així. Al llarg dels anys, molts pocs llibres poètics catalans s'han apropat al tema de l'homosexualitat entre dones. Al seu voltant s'ha creat una atmosfera críptica, hermètica, carregada d'una certa morbositat mal dissimulada, d'inconfessats recels, que reflecteixen la anormalitat encara vigent en el nostre estatus quo de la lliure opció pel que fa a les hormones de l'altre amb qui ens ho volem fer.
Em fa una mica de vergonya confessar que em vaig quedar espantada i sense saber com dir-li que per favor no la publicara, que no volia que m'etiquetaren com a poeta lesbiana. Ella em va lliurar l'escrit, decebuda, perquè em fes el que volgués, i de fet, aquella ressenya no ha vist la llum fins fa uns 5 anys en editar-se la meva pàgina web. No era conscient aleshores que ja havia donat el pas sense saber-ho, que ja m'hi havien encasellat 8 anys abans amb Bressolets i sobretot el 1986 amb la publicació de Siamang Gorina. Potser us pregunteu què m'ha fet admetre públicament ara una actitud tan poc lloable? Doncs ben senzill. Una reflexió de Maria Mercè Marçal, extreta del seu vertiginós article Entre dones, arran d'una cita d'Adrien Reig, sobre com allò que no s'ha dit acaba esdevenint allò que no pot ser dit. Fa així. Una experiència convertida en inefable es veu privada de tota dimensió simbòlica i cultural i, per tant, condemnada no només a la invisibilitat i a la mudesa, sinó fins i tot, en un cert sentit, a la inexistència. Una reflexió que m'ha permès entrar en comptes a mi mateixa i fer-me algunes preguntes, com ara: per què em negava a assumir la visibilitat del lesbianisme en la meva obra? En lloc de la resposta, una altra anècdota, de la qual no n'estic massa orgullosa, tot i que té a veure amb un dret innegable, el respecte a la intimitat i també amb la voluntat de transcendir. Estàvem, un dels editors i jo, repassant les proves d'impremta del llibre Dèria i Falera, quan en rellegir el poema de la pàgina 38, que fa: aqueixa dolça insipidesa que llisca pels pendents de tots 2 muscles, que silencia les gebrades del gris de l'iris, que s'engronsa en el clot del teu coll, quasi melant-lo, que regressa la molsa vellutada del teu llavi de baix i que es reclou, hermètica, per por de naufragar de nou en les balmes de la teua saliva. Va, i l'editor m'amolla: així m'agrada, que sigues valenta. Què vols dir? Li vaig preguntar. Resulta que la locució de baix havia fet que el senyor prengués un llavi per un altre llavi. Més roja que una tomaca, a sang calenta vaig decidir canviar el vers, que regressa a la molsa vellutada del teu llavi de baix, perquè et regressa a la molsa vellutada dels llavis. Perquè ningú no tornàs a confondre els llavis interpretant la boca de l'altra per l'altra. I així es va publicar.